El Club Nàutic del Molinar qualifica de greus les acusacions fetes pel president de l'autoritat portuària i presentarà una demanda. Segons publica Diario de Mallorca, Joan Gual de Torrella relaciona els actes vandàlics soferts en el seu vehicle amb la paralització del projecte per engrandir el port i no ampliar-ne la concessió. La junta directiva del Club Nàutic del Molinar està sorpresa. Segons publica avui Diario de Mallorca, el president d'Autoritat Portuària de Balears, Joan Gual de Torrella, els acusa d'haver trobat taponat dues vegades el tub d'escapament del seu vehicle amb fibra de carboni. El president del club lamenta aquesta acusació i diu que presentarà una demanda. Crec que és una acusació molt forta fer-se d'aquesta forma tan directa. Jo espero que tingui proves d'això. Espero que tingui proves perquè, si no, evidentment pot voler respondre per el que ha fet. Unes acusacions que Gual de Torrella relaciona amb la paralització del projecte d'ampliació del port del Molinar. El juliol passat, l'autoritat portuària decidí recuperar la gestió del port a partir de l'any que ve rebutjar la reforma. Arca mostra el seu suport al president de Ports de Balears. El Molinar, port petit, i ja està. I si hi ha una altra gent que opina una altra cosa, que digui la que opina, però que no actuï penalment. La licitació del club acaba el març del 2018. La intenció d'autoritat portuària és recuperar la gestió d'altres immobles i enderrocar dos edificis del contramoll.